De què està fet realment l'univers? Aquesta és potser la pregunta més gran de totes. Avui ens submergim en una de les idees més espectaculars i al·lucinants de la física moderna, la teoria M. Prepareu-vos per a un viatge per les 11 dimensions que podrien estar definint ara mateix la nostra realitat. Molt bé, anem directes al moll de l'os. El gran mal de cap de la física del segle XX és aquest. Tenim dues teories increïblement potents, que funcionen de meravella, però que es porten fatal entre elles. Per una banda, la relativitat general d'Einstein, que descriu a la perfecció els planetes, les estrelles, les galàxies, vaja, el món a gran escala. I per l'altra, la mecànica quàntica, la reina del món subatòmic, el món petitíssim. El problema? Que quan intentes fer servir les regles d'un món a l'altre, les matemàtiques simplement es trenquen. Així que aquest és el nostre pla de viatge d'avui. Primer, entendrem bé aquest conflicte còsmic. Després, veurem la solució que va proposar la teoria de cordes. A continuació, desxifrarem l'enigma de la teoria M. Llavors, farem una cosa molt divertida, escalar les dimensions una per una. I acabarem especulant sobre mons paral·lels i tot el que hi ha més enllà. Per entendre per què calia una autèntica revolució, hem de veure on fallava exactament tot plegat. I el problema es resumeix en una paraula que als físics els fa pànic: infinit. A veure, el problema era aquest. Quan els físics intentaven calcular què passava quan dues partícules xoquen, les tractaven com si fossin punts, sense cap mida. Però en fer-ho, les equacions es tornaven boges i donaven resultats absurdos. Infinit. I en física, un infinit no és una resposta vàlida. És més aviat el senyal de l'arma universal que et diu: «Ei, aquí falta una peça, la teva teoria està incompleta». I és just aquí on apareix una idea absolutament radical, una que ho capgira tot. I si el problema no fossin les equacions, sinó la nostra idea més bàsica del que és una partícula? I si no fossin punts? La teoria de cordes proposa una cosa meravellosa. Diu que si poguéssim fer un zoom brutal, inimaginable, a un electró, no veuríem un punt. Veuríem un filament minúscul, una anella d'energia que vibra, una corda. I el millor de tot és que, com una corda de guitarra, segons com vibri, produeix una nota o una altra. Doncs aquí, cada vibració diferent se manifesta com una partícula diferent. Un electró, un fotó, un quark, tots són, en el fons, la mateixa corda vibrant de maneres diferents. És una idea d'una elegància brutal. I aquí ve la genialitat. En canviar un punt per una corda, la interacció ja no passa en un lloc infinitesimal. S'escampa, se suavitza al llarg de la corda. I només amb aquest canvi, zas! Els infinits que havien torturat els físics durant dècades simplement s'esvaeixen de les equacions. Desapareixen. Una solució gairebé màgica. Però és clar, venia amb un preu. I quin preu? La teoria només funcionava si l'univers tenia dimensions addicionals amagades. Clar, aquesta és la pregunta del milió, oi? Si de veritat vivim en un univers amb, posem per cas, 10 dimensions, on dimonis estan les altres 7? Perquè jo només en veig 3, amunt avall, dreta-esquerra i endavant enrere. La resposta que proposa la teoria és una idea anomenada compactificació. A veure, imagineu una manga de jardí. Si la mireu des de molt lluny, què veieu? Una línia, un objecte d'una dimensió. Però, si fóssiu una formiga caminant per sobre, descobriríeu que hi ha una altra dimensió. Podeu donar la volta a la manga per la seva circumferència. Doncs la idea és que aquestes dimensions extra podrien estar cargolades sobre si mateixes a una escala tan petita que per a nosaltres són completament invisibles. La teoria de cordes semblava la solució perfecta. Però, com passa sovint en ciència, resoldre un misteri en va destapar un altre de més gran. En lloc de simplificar-ho tot, semblava que ho havia complicat. Perquè resulta que no va sortir una teoria de cordes, en van sortir 5. 5 versions diferents, totes matemàticament coherents. Tornàvem a estar com al principi. Quina era la correcta? O potser no n'hi havia cap de bona? Vam passar de no tenir cap teoria del tot a tenir-ne un excés, un bon emboli. I llavors, l'any 1995, va passar una cosa històrica. En una conferència que ara és legendària, un físic anomenat Edward Witten va pujar a l'escenari i va proposar una idea que ho va canviar tot. Va dir: i si aquestes 5 teories no són rivals? I si són 5 maneres diferents de mirar la mateixa cosa? 5 ombres projectades per un únic objecte, una teoria molt més profunda i fonamental. Aquesta teoria mare, que Witten va batejar com a teoria M, no només unificava les 5 teories de cordes.
A més, incloïa una altra teoria que estava una mica oblidada, la supergravetat, que curiosament necessitava 11 dimensions per funcionar. I de cop i volta, tot va encaixar. Les 5 teories eren simplement els límits, les versions simplificades d'aquesta gran teoria M en un univers d'11 dimensions. I què vol dir la M? Doncs aquí hi ha un punt de misteri divertit. El mateix Witten ha fet broma dient que podria ser de màgia, misteri o membrana, perquè en aquesta nova visió, a més de cordes, hi ha altres objectes anomenats branes. La veritat és que ell mateix diu que ja decidirem què vol dir la M quan entenguem la teoria del tot. D'acord. 11 dimensions. Això sona molt bèstia. Com podem ni tan sols començar a imaginar-ho? Doncs, tranquil·litat. Ho farem pas a pas, construint la nostra intuïció des de zero. Comencem pel principi de tot. La dimensió 0, un punt. No té mida, ni llarg, ni ample, res. Només una posició. Ara, connectem 2 punts i tenim la primera dimensió. Una línia, llargada. Si agafem aquesta línia i la movem, creem la segona dimensió. Un pla, com un full de paper. Llargada i amplada. I si movem el pla, pam, la tercera dimensió, el nostre món. Llargada, amplada i alçada. Volum. Fins aquí cap problema, oi? Ara, per imaginar dimensions superiors, fem un petit joc mental. Imagineu un univers de només 2 dimensions, com si els seus habitants visquessin en un full de paper. Anem a dir-li Planilàndia. Què passaria si una esfera, un objecte de 3 dimensions com una pilota, travessés el seu món? Ells no veurien una esfera. El que veurien seria un punt que apareix del no-res, que es converteix en un cercle, es fa cada cop més gran, després es comença a encongir, es torna a convertir en un punt i desapareix. Per a ells seria un acte de màgia. Per a nosaltres, només la rodanxa d'un objecte d'una dimensió superior. La quarta dimensió, de fet, ja la coneixem i l'experimentem cada segon. És el temps. Però nosaltres hi estem atrapats. Només podem anar cap endavant. Ara imagineu un ésser de 4 dimensions. Per a ell, el temps seria com l'espai per a nosaltres. Podria moure's lliurement per la seva línia temporal. Anar al passat, al futur, aturar-se. De la mateixa manera que nosaltres decidim anar a la cuina o al balcó, flipant. I si fins ara la cosa ja era prou estranya, prepareu-vos perquè a partir d'aquí entrem en un terreny molt més especulatiu, però fascinant. Les dimensions superiors obren la porta a possibilitats que desafien la nostra imaginació. La 5a dimensió es pot pensar com un espai que conté totes les línies temporals alternatives que podrien haver sorgit del nostre univers. Un món on vas acceptar aquella altra feina, un altre on vas dir que sí en lloc de no. Tots els i sis existirien en aquest pla. I la 6a dimensió? Seria l'espai que conté tots aquests plans i que, teòricament, permetria saltar d'una línia temporal a una altra. I la cosa es complica encara més. La 7a dimensió podria contenir universos amb condicions inicials totalment diferents. Universos que no van començar amb un Big Bang com el nostre. La 9a, agafeu-vos fort, contindria universos amb lleis de la física diferents, llocs on la gravetat és més forta o la llum va més lenta. I la 10a? La 10a seria el punt que conté absolutament totes les possibilitats, tot allò imaginable i allò que ni tan sols podem arribar a imaginar. I finalment, l'11a, la dimensió que la teoria M necessita. Aquesta seria el marc definitiu, el contenidor final que engloba tot. Les altres 10 dimensions, totes les teories de cordes, totes les lleis físiques possibles i totes les realitats. És el punt de vista des del qual tot el multivers es pot veure com una única estructura coherent. Per tant, la conclusió clau és aquesta. La teoria M no és només una fantasia matemàtica. Ara mateix és la nostra candidata més seriosa a convertir-se en la teoria del tot. L'objectiu final de la física, una sola descripció, un sol marc elegant que expliqui totes les forces i partícules de l'univers, des del xoc de 2 galàxies fins a la dansa d'un quark. I tot això ens deixa amb una última pregunta, una pregunta vertiginosa. En recordeu, habitants de Planilàndia, que només veien una ombra del nostre món tridimensional? Doncs, i si nosaltres estem en la mateixa situació? I si tot el que veiem, tot el que sentim, tot el nostre univers conegut, no fos més que l'ombra pàl·lida que projecta una realitat d'11 dimensions, infinitament més rica, complexa i meravellosa del que mai podrem arribar a imaginar?